Top Gavà us porta des del seu origen els productes més naturals de la nostra terra. Els nostres fruits i hortalisses estan molt a prop teu i els seleccionem buscant sempre la màxima qualitat. A les nostres instal·lacions ens cuidem que conservin totes les seves propietats perquè arribin a la teva taula ben frescos. A Cap Gavà tenim una àmplia varietat de productes i estem segurs que cadascun d'ells aconsegueixen fer gaudir a tot qui els tasta. Collim els nostres aliments perquè a la nit ja els puguis tenir a casa teva. A Cap Gavà, cuidem dels vostres aliments.